Hola, em dic Nil Jorba i he fet el meu treball de recerca sobre els jocs de taula. El meu treball de recerca està estructurat en dues parts. La primera part, la teòrica, on he explicat tot el procés de desenvolupament dels jocs de taula des dels principis de la història. També he explicat els diferents tipus de jocs de taula que existeixen i el procés creatiu que s'ha de seguir per acabar amb la idea del joc de taula. Per ajudar-me en aquesta part pràctica he fet molt d'ús especialment d'internet, de pàgines web i també vaig fer dues entrevistes a dues especialistes sobre creació de jocs de taula. La part pràctica del treball, el que vaig fer va ser crear el meu propi joc de taula i explicar tot el procés creatiu que vaig seguir. Vaig començar principalment amb la idea, amb la temàtica del joc i amb la mecànica, que és com el més important. També per aprendre a fer especialment la part artística vaig anar a Iram a fer un curs de 2 setmanes on vaig aprendre a utilitzar l'Adobe Photoshop i l'Adobe Illustrator. Em van servir per fer la part creativa i la part artística del joc. Llavors, per la part mecànica vaig estar llegint alguns articles i llibres i també em vaig ajudar a aquestes mateixes entrevistes que em van servir bastant. Els aprenentatges adquirits i el que a mi m'ha semblat més important és l'aparent complexitat que pot tenir acabar fent un joc de taula, tot el procés que hi ha, que moltes vegades és desconegut i sempre és interessant, a part dels aprenentatges que m'he portat, doncs, ara poder utilitzar les eines d'Adobe Illustrator i de Photoshop, que sempre va bé.